Hola, què tal? Com va tot? Ja continuem doncs, amb aquesta sèrie de vídeos dedicats a l'utilitarisme i concretament el que farem ara serà començar a parlar de John Stuart Mill, que sabeu que és un autor que entra a l'ESPAU i del qual sobretot entra la seva teoria ètica, no? I per tant doncs, parlarem una mica de John Stuart Mill, de la seva vida, de la seva obra i farem una breu referència a la seva teoria del coneixement i en el proper vídeo el que farem ja serà endinsar-nos en la temàtica moral, ètica i per tant l'utilitarisme de Mill. John Stuart Mill, fill del filòsof i economista James Mill, neix a la ciutat de Londres l'any 1806. Cal dir que va ser sotmès pel seu pare a un condicionament molt rigorós. Això doncs, el va portar a ser un nen prodigi, un superdotat, una persona doncs, amb unes capacitats extraordinàries. Sabia des de molt petit llegir grec als 3 anys, als 8 anys sabia llatí, als 14 ja havia llegit els clàssics, Heròdot, Plató, Aristòtil, Euclides, i també doncs, coneixia l'economia política d'Adam Smith i David Ricardo. Imagineu-vos, no? Un nen petit doncs, que ja tenia aquests coneixements d'aquests clàssics, d'aquests autors clàssics de l'economia, així com dels grans filòsofs. Llavors, evidentment, una persona que ja des de ben petit va ser sotmès a aquest sistema de condicionament, això va fer que no tingués una infantesa feliç. Això doncs, tindria conseqüències en el futur. L'any 1822 funda a Londres una societat utilitària, d'acord amb els principis de l'utilitarisme de Bentham, i als 17 anys ja treballava a l'East India Company, a la Companyia de les Índies Orientals, on el seu pare ocupava el càrrec d'inspector en cap. Als 21 anys, com a conseqüència, evidentment, doncs, aquesta infantesa infeliç que va patir, doncs, va tenir una depressió. Aquesta depressió li va fer perdre el gust per la vida, pel sentit de la vida humana, i l'única forma que va aconseguir sortir d'aquesta situació va ser a través de la lectura, a través de la poesia, sobretot de dos grans poetes com eren Wordsworth i Coleridge, i es va convertir molt aviat en l'inspirador del liberalisme radical a Anglaterra. Va dirigir la revista The London and Westminster Review. L'any 1830 va conèixer Harriet Taylor, amb la qual doncs, va mantenir una intensa relació de caire platònic, fins que es van casar l'any 1851, concretament 2 anys després de la mort del marit de Harriet Taylor. Van elaborar algunes obres plegats, tot i que defensava una posició més radical, era socialista i era feminista, una de les feministes clàssiques, doncs, defensora dels drets de les dones. En política, John Stuart Mill va ser diputat a la Cambra dels Comuns entre l'any 1865 i l'any 1868 i va defensar el vot femení, tot i que va fracassar en el seu intent d'aplicar-lo legislativament, és a dir, de fer una llei en la qual es contemplés perfectament aquesta opció, no? Aquesta possibilitat que les dones poguessin votar. Això posteriorment doncs, es va implementar, però Mill doncs, almenys va posar aquesta pedra, aquest granet de sorra perquè en el futur doncs, les dones poguessin votar. També va col·laborar amb la reforma agrària, millores laborals per als treballadors. Per tant, doncs, podem dir que John Stuart Mill en aquest sentit doncs, va fer moltes aportacions de caire legislatiu. L'any 1873 mor Mill a la ciutat d'Avinyó, que era una ciutat que visitava tots els anys des de la mort de Harriet Taylor, que es va produir l'any 1858. Molt bé, això pel que fa a la seva vida. Pel que fa a la seva obra, destacaríem una sèrie de llibres de temes diversos, com per exemple el sistema de lògica deductiva i inductiva de l'any 1843, els principis d'economia política de l'any 1848, la servitud de les dones de l'any 1869 i les dues obres que des del punt de vista filosòfic ens interessen més, un clàssic sobre liberalisme que és Sobre la llibertat del 1859 i l'obra de la qual s'extreuen els textos que surten a selectivitat, que és l'utilitarisme de l'any 1861. Molt, doncs començarem parlant de l'apartat de lògica, ciència i coneixement. L'obra de Mill tracta diferents matèries filosòfiques, com és el cas de l'ontologia, que tracta sobre l'ésser, sobre la realitat, la teoria del coneixement, la lògica, l'ètica, la filosofia política, la filosofia de la religió, però també destaca molt en el camp de les ciències socials, l'economia política, la psicologia, la sociologia. Per tant, doncs podem dir que
John Stuart Mill tracta tot un seguit de temes, no? Realment és una ment prodigiosa que tracta aspectes molt variats, no? Tant des del punt de vista de ciències socials com des del punt de vista més estrictament filosòfic. El centre de gravetat del seu pensament és la lògica i sobretot l'ètica, és a dir, l'ètica diríem que és el centre filosòfic de la seva obra, bàsicament perquè l'objectiu de Mill és que l'ésser humà visqués millor, per tant, una millora de la condició humana, una millora de l'espècie humana a la Terra. La primera obra important de Mill és el sistema de lògica deductiva i inductiva. En aquesta obra proposa i exposa la seva teoria del coneixement, que és una teoria del coneixement empirista i basada en la sensació i l'associació d'idees. És una obra en la qual es nega tot tipus de coneixement a priori. És a dir, segons ell, no existeix un coneixement independent de l'experiència. Això vol dir que no existeix un coneixement com el que defensava Kant. Recordeu quan parlava de les formes a priori del coneixement, no? És a dir, que no hi ha un coneixement a priori, no hi ha un coneixement, no hi ha idees innates, no hi ha un coneixement independent de l'experiència. Tot enunciat per ell és empíric en el seu origen o bé ja no posseix validesa. És a dir, els enunciats o són empírics o no són. Enunciats, per exemple, com tot ésser humà és racional, que és un enunciat universal afirmatiu, que parla de tots els éssers humans i parla de que tots els éssers humans tenen aquest predicat, que és la racionalitat, no afirmen res que sigui real de la cosa designada, sinó que tan sols són una convenció verbal, per tant són un joc de llenguatges, una forma de parlar. Per tant, no són enunciats que parlin realment d'una cosa existent, perquè fins a quin punt jo puc arribar al tots, fins a quin punt jo puc arribar a la totalitat. Els mateixos axiomes, no? Que són aquests enunciats previs a tota experiència, són veritats, segons ell, a les quals l'ésser humà o l'enteniment humà ha arribat a través de l'experiència o a través de l'observació. Per exemple, que dues línies rectes no delimiten un espai tancat, que seria un axioma de la geometria, pren la seva veritat del fet que a la natura hi ha sectors rectilinis. Per tant, si parlem de les línies rectes és perquè, òbviament, a la natura hi ha sectors rectilinis. Si parlem dels triangles, és que a la natura hi ha figures triangulars, etc. etc. Pel que fa als primers principis de la lògica, són generalitzacions a partir de l'experiència. És a dir, que, per exemple, el principi de no contradicció, que diu que no es pot dir una cosa i la seva contrària, es deriva de l'observació de l'exclusió de diferents fenòmens naturals, que hi ha fenòmens que són d'una manera i altres que són els contraris. Per això, segons Mill, aquesta posició és una posició que ni havia defensat Hume, és a dir, Hume estava d'acord en que lògica i matemàtiques eren coneixements a priori, ell deia que eren buits, però eren a priori, per tant tenien certesa, podríem dir, o eren veritables. Per Mill, la lògica i les matemàtiques són coneixements a posteriori, per tant es deriven en última instància de l'experiència. Tot el coneixement es deriva de l'experiència. Molt bé, si a partir d'observacions del particular podem arribar a conclusions generals o enunciats generals vàlids, això és gràcies a la inducció, al mètode inductiu, no? Que parteix d'uns enunciats singulars i després, a partir d'aquests enunciats singulars, doncs, infereix lleis generals. Segons Mill, a diferència d'Aristòtil, el nostre enteniment no capta allò que és únic, comú als casos observats, és a dir, la forma, l'essència, com deia Aristòtil, sinó que el mateix procés mental de la inducció es basa en l'experiència. És a dir, de les seqüències regulars que ens ofereixen els sentits, no? Arribem a la noció de lleis naturals, és a dir, com que hi ha corps, una sèrie de corps que són negres, doncs arribem a la conclusió que tots els corps són negres, però que evidentment això es deriva de l'experiència, no hi ha res racional més enllà de l'experiència. El principi de causalitat, que diu tot el que comença a existir té una causa, no és ni una intuïció de l'enteniment, no és una categoria kantiana, per tant, una forma a priori, sinó que és una formulació inductiva de la uniformitat de la natura. És a dir, és com dir, les coses més o menys sempre són iguals, i aleshores, doncs, bé, a través de l'experiència veiem que són iguals fins avui, però demà no sabem què passarà, una mica en la línia del que havia dit Hume. Per tant, la noció de causalitat no l'hauríem pogut formar mai si no fos per la successió de molts fets interrelacionats. És a dir, hi ha una sèrie de fets que és interrelacionat. L'aigua em mulla, no? Quan toco l'aigua em mullo. Si toco l'aigua em mullo. Causa, efecte. Però això es basa en que hi ha l'aigua, que la puc percebre, no? Que puc veure el que és l'aigua, i puc sentir doncs, el líquid, no? Al moment en què jo m'estic mullant. Per això no hi ha causalitat, sinó que l'únic que hi ha són dos fets que es donen
de forma relacionada, una mica també en la línia del que havia dit Hume al seu moment. La inducció, per tant, és aquella operació de la ment amb la qual inferim que allò que sabem que és veritat en un o diversos casos serà veritat en tots els casos que s'assemblin al primer en certs aspectes determinables. El problema serà decidir quins són aquests aspectes clau, quines són aquestes circumstàncies essencials. És a dir, com podem escollir, si no hi ha un principi de validesa universal, quines són les circumstàncies amb les quals el fenomen es troba en connexió a través d'una llei que no canvia. Molt bé, llavors això és pel que fa doncs, el que diu, el que defensa Mill pel que fa al principi de causalitat. Per tant, com no hi ha coneixement que no derivi de l'experiència, o dit d'una altra manera, tots els coneixements, sens dubte, deriven de l'experiència, els conceptes de l'enteniment i els noms del llenguatge signifiquen les coses, no? És a dir, un nom fa referència a una cosa i significa les qualitats que nosaltres percebem. Per tant, els límits del llenguatge i del saber són els límits de la percepció. És a dir, allò que jo puc arribar a dir és allò que té a veure amb allò que jo puc arribar a percebre. Per això diem que el coneixement és relatiu als fenòmens, per tant, allò que percebem a través dels sentits. Per això no procedeix a afirmar un coneixement de coses en si. No podem conèixer les coses en si. Una mica en la línia del que deia Kant, no? El noumen. No podem arribar a conèixer el noumen i per això Mill defensa un fenomenisme antirealista extremat. És a dir, l'únic que hi ha són fenòmens, no podem arribar a afirmar res de la realitat en si mateixa. Per això afirmar l'existència d'una realitat en si és absurd. I per això, si el coneixement es limita als fenòmens, tampoc puc fer referència al noumen com una causa d'aquests fenòmens. Això perquè va a la teoria del coneixement. Fixeu-vos que és una teoria del coneixement d'un radicalisme empirista extrem i que, doncs, diríem que agafa Hume i intenta fins i tot fer-lo més radical. Bé, i el que veurem a continuació, en el següent vídeo, serà ja la filosofia moral, que és el moll de l'os del pensament de Mill, és a dir, la filosofia utilitarista.